Rata de biblioteca, de Carles Masip. En un indret perdut de la sabana africana, al capvespre. El Benjamí, de 37 anys, vestit com un explorador de principis del segle XX, amb salacot i tot, i amb una gran motxilla a l'esquena, camina fatigosament mentre s'eixuga la suor amb un mocador empapat. Uns passos més endavant, en Max, un guia de 30 anys, camina bastant més lleuger. Queda molt, ja no puc més! Tens raó. Està marxant el sol i hauríem de refugiar-nos per passar la nit. On? Aquí! A la intempèrie! Mira, aquí hi ha uns matolls. Ens hi podem amagar dintre. Allà dins segur que està ple de bitxos, ni parlar-ne! Estirem més segurs. És que sóc al·lèrgic, saps? A tots els bitxos? Una vegada em va picar una vespa. Vaig acabar a l'hospital i em van haver de punxar un basson. Hi ha lleons a la zona. Cacen de nit i tenen molta millor vista i olfacte que nosaltres. Si ens enxampen al mig del no-res, som presa fàcil. Ho dius per espantar-me. Tu mateix. Bona nit. En Max seu al costat del matoll i acomoda el cap sobre la motxilla. En Benjamí passeja, inquiet, al seu voltant. Se senten sorolls d'animals. Ah! Has sentit això? Crec que era una llena. Ja m'ho va dir la mare, que ja te n'ha fet tu enmig de la selva. De la sabana. Però per la resta no ho sabi de nada. Ha estat culpa teva. Perdona. Qui ha estat que portava hores dient va, deixa'm conduir, va, soc el conductor, jo, vinga, que això és molt avorrit, sisplau, només una estoneta. I a la primera, pam! Enmig un sorral. I el cotxe descat. No m'hauries d'haver deixat fer-ho. Com ho havia de saber jo que era tan perillós? I sense cobertura al mòbil. Què creus? Que estem a l'Eixample? Va, prou. Hauries de dormir. Demà ens espera un dia cansat. Però com pots dormir com si res? Estirant, tancant els ulls i callant. Per què no proves? En Benjamí seu i s'estira al costat del guia. Aquest es tomba cap a l'altre costat. En Benjamí s'incorpora de nou. Tinc tanta set. No em pots donar un glopet de la teva aigua? T'he dit que la racionessis. Seria mort si no ho hagués fet. No sóc com tu, tan sec. Una mica només. Mira, sóc més gran, ho necessito més que tu. Ai! Què? No has sentit això? Xxxt! Res, era només perquè callessis. No vull morir! Era un elefant. Ai, però estava molt a prop. Ens trepitjaran, s'aplastaran. Soc bibliotecari. Una rata de biblioteques. I per què no vas fer cas a la teva mare, a la Tolinet? És la poètica. Sí, molt poètic tot. El volum 2, Aristòtil. No et segueixo. Quina incultura. Aristòtil va escriure un tractat d'escriptura, la poètica, en 2 volums. El primer, dedicat a la tragèdia, i el segon a la comèdia. Però aquest volum es va perdre durant l'edat mitjana i ara algú ha localitzat un exemplar aquí. A la sabana. A Botswana. Ahà! A Malabo. El rumor ve d'una font fiable, però ho havia de confirmar en persona, saps? No puc fer que un expert vingui al meu lloc. Si és autèntic, me'l prendria. Esclar, hi va donar una fortuna. Incalculable. Doncs si sobrevivim, recorda'n de guia. No fa gràcia. Vinga, a dormir. I que somies amb la poètica aquesta. Vols callar? Coneixes Romeu i Julieta, no? És la meva òpera favorita. Molt bonica. Demà me la cantes. Cantar amb tranquil·litat, saps? El meu terapeuta m'ho recomana. Jo volia ser com en Plácido Domingo, i no ho feia malament. Si no hagués tingut pànic escènic. Si us plau, Pavarotti, Pavarotti no!
aturar. Qui t'atura aquest matí? Jo me'n buscaré un altre. Bona nit. Surt d'escena. En Benjamí corre darrere seu. On vas? No pots deixar sol. Mira al seu voltant, inquiet i espantat. Els sorolls d'animals se senten més forts. Ai, no m'acontem més ja, que pot penar. Ai, això és quan em cantes de bé. Ai, has tornat. No tenies tanta set? Vinga, omplim les cantimplores en aquell vessal que s'està formant. Sí, esclar. El bibliotecari s'apropa al toll amb la cantimplora, però s'atura abans de ficar-la a l'aigua. Deu estar ple de bacteris. En Max sospira i s'estira a dormir a terra, sota la pluja.